El joc de l'ordre de les notes. Triem 2 daus amb noms diferents a cada costat. Els col·loquem aquí. I ara els alumnes els han de posar en ordre, per exemple, ascendent. Sí, posarem la nota més baixa a baix i la més alta a dalt. I ara, per exemple, han de dir quines notes hi hauria al mig. Doncs ho poden dir, mi, fa, sol, la, si, o bé col·locar-les, mi, fa, sol, la i si. També ho poden fer de forma descendent, no? Ens ho podem dir, doncs ara, des de el mi, que serà la nota de dalt, el si, perdó, la nota de dalt, i hem de fer l'escala descendent. Doncs faran si, la, sol, fa i mi. Després també ho poden escriure en el pentagrama o simplement jugant amb els daus, que és el que més els agrada. Recordeu que aquests vídeos són només un petit exemple de tot el que podeu treballar amb els cubotes. A mesura que aneu coneixent també l'alumne i aneu pujant el nivell, veureu que es van sumant molts i molts jocs diferents. Inclús els alumnes aniran ajudant-nos perquè ells també tenen molta creativitat i imaginació i ens conviden a fer jocs diferents del que teníem pensat. Veureu que és molt divertit.